El febrer i el març són els mesos en què més sol·licituds hi ha per llogar per un dia la masia de Sant Hilari. En aquesta ocasió és un grup de prop de 100 persones que han llogat la casa per fer-hi una calçotada. Les entitats o grups particulars que l'utilitzin han d'abonar una fiança d'uns 135 euros pels possibles desperfectes, uns diners que no es tornen fins que la policia local hagi fet un informe sobre l'estat de la casa. Segons l'ordenança aprovada el maig del 2008, és responsabilitat dels sol·licitants la cura i la neteja de l'espai, però moltes vegades, quan arriben a la casa, no estan en condicions. Quan hem arribat, la veritat és que les instal·lacions estaven una mica brutes, els lavabos estaven bastant, bueno, fets malbé, i dintre de la casa pues, hi havia una mica de cendra, suposo de quan la gent ha vingut aquí, no estava bastant net, i bueno, pues, una miqueta està una mica deixada, la veritat, la casa. La pintura cau per la humitat i la fusta s'ha fet malbé en alguns racons. Els usuaris denuncien la deixadesa de l'Ajuntament i es queixen que la casa té molts desperfectes. Clar, en principi et veus obligat a netejar-ho, però clar, sí que és veritat que no té lògica que tu estiguis pagant per unes instal·lacions que estan netes en principi i vens aquí, vens amb molta gent que convides i et trobes aquí realment pues, que no està tot com tu et voldries trobar les coses. En el ple del febrer, l'equip de govern va respondre a una pregunta formulada el mes anterior per la CUP referent a les instal·lacions de Sant Hilari. Malauradament, enguany no hem pogut incorporar cap partida al capítol d'inversions del pressupost per fer aquestes actuacions que reclamaria l'espai, però no obstant doncs, estarem amatents a les possibilitats que ofereixin doncs, aquelles línies de subvenció que puguin sortir i també estarem doncs, atents a veure si ho podem fer a través d'algun taller ocupacional. Sembla doncs que de moment no hi ha recursos per destinar la planta baixa de la masia de Sant Hilari, una llàstima per un dels escenaris més emblemàtics per al poble de Cardedeu.